Bolívar, que arriba la primera eliminatoria masculina. Per la pista blava Jordi Pujol, l'esquiador de l'Acter 2000 de Camprodon, i per la pista vermella el representant andorrà Gerard Escoda. Jordi Pujol també retirat de la competició, se la jugarà en aquesta primera eliminatòria contra el representant andorrà. Sortida molt bona de Jordi Pujol, s'avança perfectament a les primeres portes i entra tot sol classificant-se per la final amb un temps de 7 segons i 41 centèsimes. Està clar que l'experiència de Jordi en els professionals, en els paral·lels, doncs li ha donat la victòria en aquesta baixada. Gerard Escoda, que està una mica més en forma, ja estava recuperant a les últimes portes, però la gran sortida de Jordi li ha donat la victòria. Aquesta va ser l'única competició en paral·lel que es va fer en la categoria masculina, perquè després Alberto Tomba i Patrick Coerli van passar directament a la final. Alberto Tomba li feia por córrer. Quan el Tomba se li posa la cara d'enfado, és capaç de fer qualsevol cosa. La cara de simpatia de Petra Kronberga. I aquí Eva Moga. El que hi ha. Amb l'Albert Montviedro, dos aranesos junts, un snowboarder i una esquiadora d'esquí alpí. Abans d'aquesta competició va declarar que tenia moltíssimes ganes de lluitar contra Alberto Tomba. Aquesta és la seva oportunitat. Jordi Pujol passant les primeres portes amb agressivitat, amb potència, amb molta rapidesa i amb molta habilitat. Jordi Pujol, 7,60. Un Ferrari testa rosa per cada medalla que guanyés a Calgary, i en va guanyar dos Ferraris per aquest home, Alberto Tomba. Preparat ja per la sortida, ara curiosament el veiem molt més concentrat, mirant el jutge de sortida. Ben segur que Alberto Tomba ara no es despistarà ni un pèl. Jordi Pujol observant Alberto Tomba fa uns instants, preocupat, esperant que Alberto Tomba faci un temps inferior al que ha realitzat l'esquiador de Camprodon en la seva baixada. El públic, 11.000 persones al Palau Sant Jordi, expectants, esperant aquesta sortida. I Alberto Tomba sortint ara amb molta força, amb molta potència. Quina baixada, valga'm Déu! Quina baixada, Alberto Tomba! 6,50! 6,50! Impressionant la baixada d'Alberto Tomba. I la cara de Jordi Pujol, és increïble aquest home quan s'agafa les coses amb seriositat. Jo diria que cara de resignació, perquè realment davant del nivell del Tomba, la resignitat del Tomba i la competitivitat del Tomba no hi ha res a fer. Increïble, amb 8 portes, amb 8-9 portes, gairebé ha tret un segon de diferència sobre el segon classificat Jordi Pujol. Increïble la baixada d'Alberto Tomba, és el millor a l'eslàlom especial. Alberto Tomba, Blanca Fernández Ochoa, una petita sorpresa que teníem preparada pels espectadors del Palau Sant Jordi, també els que estan seguint aquesta transmissió del Canal 33, engrescant a tothom. Alberto Tomba i Blanca Fernández Ochoa, és una baixada d'exhibició, lògicament, entre Blanca i Alberto. Aviam qui serà capaç de fer. Blanca Fernández Ochoa contra el millor especialista. S'avança Alberto, s'avança Alberto. Li traurà més d'un segon. No, ni treu res. Deixa passar Alberto Tomba a Blanca Fernández Ochoa. Quin gest, valga'm Déu. Alberto Tomba ha tingut aquesta amabilitat davant de Blanca Fernández Ochoa, que ha guanyat Alberto Tomba d'una manera una mica injusta, Martí Rafael, però l'ha guanyat. Ens ha fet patir fins a l'última porta on s'ha parat i ha fet un gest de cavaller, deixant passar Blanca. I ara arribarà el moment. Aquest és Luis Gavín i el que puja ara, Richard Fernández, primer campió d'Espanya de snowboard. Avui no ha pogut superar a Pablo Casas, primer campió, un campió històric, primer campió de surf de neu indoor. Aquí entregant el premi francès i sard el president de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern. Aquest és el podi de surf de neu.
La competició de snowboard. Curiosament, el president de la Federació Catalana entrarà en el trofeu amb un surfero, una de les disciplines que no estan dins de la Federació de Cinc. Aquí tenen Eva Moga, tercera classificada en la prova d'esquí alpí femení. L'esquiadora aranesa recull del director de turisme del govern andorrà, Sergi Nadal, el premi a la tercera classificada. Blanca Fernández Ochoa, de nou per sota de Petra Kronberga, però molt contenta, Blanca. Segona classificada en la prova femenina a eslàlom paral·lel d'aquest Ski Show Barcelona 93. Una competició inèdita al món. Barcelona ha tingut l'honor d'acollir. Veiem com Blanca felicita a un dels organitzadors d'aquest Ski Show. I Petra Kronberga, campiona olímpica, al Berlín. No s'havia d'haver retirat mai aquesta esquiadora. Sí, la veritat és que et fa sorprendre tots amb la seva retirada. 24 anys, eh? 24 anys, molt jove, guanyant totes les curses pràcticament, però bueno, són decisions que prenem els esportistes a vegades. Quan un no sent motivat al 100%, doncs ha de fer el que va fer la Petra. Una de les esquiadores més complertes tota la història d'aquest esport. Jordi Vallverdú, responsable del Palau Sant Jordi, entregant el premi a Petra Kronberga. I ara el podi masculí, Patrick Corley, campió olímpic de descens. No ha pogut fer res avui per superar Jordi Pujol ni Alberto Tomba en aquesta competició d'eslàlom especial. És lògic, és normal, no és la seva modalitat. I ara és el moment de pujar al podi a Jordi Pujol, l'esquiador de Camprodon. Pujol, segon classificat. El seu somni, lluitar contra Alberto Tomba, ha fet realitat. Qui li havia de dir a Jordi Pujol, però com faria a l'interior del Palau Sant Jordi. I qui li havia de dir que li anava a posar les coses tan difícils a l'Alberto Tomba que va haver de petar la valina la segona vegada. Però el campió, lògicament, Alberto Tomba, la bomba, que va fer una gran exhibició aquí al Palau Sant Jordi, i ara el veurem recollir el primer premi de l'Ski Show Barcelona 93. Alberto Tomba pujant al podi i entregarà el premi al director d'Esports de la Generalitat, Josep Lluís Vilaseca. I amb aquestes imatges posarem punt i final a aquesta transmissió. Agraïm la participació en aquesta transmissió a Martí Rafel. Gràcies, Martí. Gràcies a vosaltres. Martí Rafel, excampió d'esquí artístic i col·laborador també del programa Temps de Neu del Canal 33. Amics, ho hem de deixar aquí, amb aquestes imatges d'Alberto Tomba amb el trofeu del primer Ski Show Barcelona 93, posem punt i final a aquesta transmissió i ho farem sentint, escoltant les veus de les dues estrelles d'aquest primer espectacle d'esquí indoor, Blanca Fernández Ochoa i Alberto Tomba. En nombre de ellos, y espero que os hayáis divertido, las gracias especiales a Alberto, di algo en catalán. Un beso a todos allí, que un saludo caloroso y más a los muchachos.